jo no. Així? Ahir us van dir que faria un sopar aquí fora? Sí, sí. Sí. I bueno, i quan sopàvem tots, i aquest tot, sí, mos diu, queda de poc. Ai. I no sabia on estava la seva sortida. Que el Lleio, el pare de... I va fer la Mili. Va fer la Mili. A més, està propeta, això. La Seu d'Urgell. Seu... 3 hores, i ella. Sí. Sí, el tindreu ben a prop de casa, eh? Tant que bé. Jo haguera hagut. I vindrà més per aquí. Ja ho hauré sigut així que per a comer. Bueno, ja ho ha sigut, no sé. Ja ho ha sigut. Ja ho ha sigut. Però jo estava molt bé. Però... I ara també aquests dies, profeta. Bueno, i ara ja estareu també bé, i ell també. Ara cap a Andorra, cap a la Seu, allí. Això està molt... fresqueta. Allí estaràs més fresqueta també, podes anar. I si no, baixarà ell aquí. Però això és un honor i una alegria pel poble. Un fill del poble, el teu fill, que sigui això, ha sigut anomenat bisbe de la Seu d'Urgell. Això. El jutor, com si diguéssim, en dret a successió, diuen. Sí. I ficava la nota de premsa. Sí, ho fica. Eh? Que després, quan el senyor ja li ha quincenat, suposo que es jubilarà conforme que ja es jubilarà. Ah, això és quan acabi el temps, llavors ja passa... A ser directament. Directament ell, però ja serà bisbe, ja serà creat. I quan ell és aquell noi de... El de Vic. No. Quin, de bisbe, dius, ella? Aquell que està... que és fill de... De la Cala. De la Fatarella. Ah, mossèn Javier. Javier. Aquí he vingut molt, a veure el meu home, mossèn Javier. Aquí podem dir que la nostra diòcesi està donant molts bisbes a l'Església. Javier, de la Fatarella. Ara, ell, de Tivissa. Romà, no? De la Cava. Ah, que sí? També, el de la Palma d'Ebre, el que en Pau descansi. Em sent Cibraneta, també. Cibraneta. De la nostra diòcesi, veus? La nostra diòcesi ha donat més per servei de l'Església. Tot per servei de l'Església. Ja està bé. Per servei de l'Església. Tot un servei. Doncs ara és un altre servei. Ara feia un, ara en farà un altre. És que és massa bo, també, molt fill. Josep Lluís és una gran persona, això ho té. És molt bon noi, Josep Lluís. Ja m'han trucat davant de llocs. Que ja ho sabia, no? Sí. Bueno, pues va. Contenta, i un dia d'alegria. Clar que sí. Sí, però... Ja has sentit les campanes? No? Si tens això tancat. Clar, no sé si és un bon toc de campanes. Diu que sí, molt per telèfon. Després, ara te'l posaré a dalt, que ho tinc, que ho he enviat pel mòbil, ah. Petit. Oh, mare meva, i sóc a campanya. Ritual. Home, això ho hem de celebrar. Això ho hem de celebrar. Estem contents. Eh? Esteu contents. Sí, sí.